cotxinelo, com es diu això? Es diu bicicleta. I quan corre? En ciutat, més que qualsevol altre vehicle. Quan costa? 100 vegades menys que un cotxe. Quant combustible gasta? 0. Contamina? Gens. I guaita, mous les cames, mous el cor i fas una mica d'esport. Sí, senyor. Amb tot això deu ser el vehicle més popular entre els humans. Bé, aquest és el seu punt feble. Els humans de per aquí no s'estimen gaire anar en bicicleta. Per què? No ho sé. Crec que molts cops els humans pensen que el progrés és fer-se complicat allò que és realment simple. Per una ciutat poc contaminada, dona fort a la pedalada. I quan tinguis molta pressa, el millor és la bicicleta. Fes-ho bé. No costa res.